Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Avui dimecres arriben les primeres precipitacions del mes d'abril, de la mà d'una borrasca, Núria, que està configurant-se al sud-oest de la península. Envia frangetes de núvols. En les últimes hores, les pluges al litoral de Castelló han quedat entre els 2 i els 5 litres per metre quadrat. De moment la borrasca progressa molt lentament. L'oratge serà variable, insegur, ben bé fins divendres o la matinada de divendres a dissabte. Per tant, cal tenir els paraigües a mà, però també es tinc que avisar que no s'esperen pluges massa importants ni que baixen molt les temperatures. Avui, les temperatures nocturnes fins i tot han pujat. Només a les zones de més al nord i en punts de l'interior tenen temperatures per avall de 5 graus i a la costa entre els 12 i els 14 graus. També a les comarques més centrals temperatures de 11-12 graus. Avui un dia amb més núvols al nord, amb plogins de caràcter dèbils, intermitents, alternança de núvols i clars al centre i cap al sud, on difícilment plourà. I les temperatures avui més baixes, només de forma puntual al litoral d'Alacant arribarem als 20 graus i en zones del nord de la comunitat les temperatures fins i tot quedaran per davall dels 10 graus. Demà dijous, núvols, precipitacions de caràcter dèbil, preferentment concentrades a la costa, pluges o alguna goteta podria caure a les comarques més centrals, però segurament inapreciables, i les temperatures, fins i tot, que podrien pujar. Tenim una massa d'aire càlida que afectarà sobretot les zones costaneres de la meitat sud de la comunitat. A aquestes zones, demà, temperatures que fins i tot poden tocar els 22-23 graus, i al nord, temperatures que ja no baixaran dels 10 graus. Pense que divendres serà el dia més inestable de la setmana, el dia més plujós. De matí, amb pluges. A migdia es trencaran els núvols, es veurà el sol i fins i tot pujaran les temperatures, però de vesprada i durant la nit i matinada una franjeta de núvols entrarà des del sud-oest, afectant bona part de la comunitat valenciana. Però el cap de setmana s'acaba. De sobte la inestabilitat. Recuperem el sol dissabte, pugen les temperatures i així es mantindrà l'oratge tant diumenge com dilluns de la pròxima setmana.